jo donaria les gràcies tant a Narcís Verdaguer com a president del club i a Arseni Comas, del nou director de l'Amater, per l'oportunitat que em donen, perquè sé que és un moment difícil i han apostat per una persona al final sense experiència al futbol amateur, però crec que anirà bé. Per el que suposa Figueres, al final és cert que s'ha baixat de categoria, però és un per club, per història, per entitat, el seu lloc com a mínim ha de ser tercera divisió. Crec que al final hem de veure un Figueres semblant a el que s'està veient al juvenil. Un equip atrevit, un equip que pressiona dalt, un equip que tracta bé la pilota, que sap en què moment ha de jugar més directe o més a joc combinatiu. Crec que al final la gent es sentirà a gust amb l'equip que veurà. Sí, l'objectiu ha de ser l'ascens. Sincerament és una meta difícil perquè tothom surt amb aquest repte d'intentar pujar, però crec que a Figueres, per història i per club, hem d'intentar pujar el més ràpid possible a tercera divisió. Perquè en Gregorio l'he vist des de porto tota la temporada i la temporada passada una estona també. He parlat molt, hem estat molta estona junts, sé la seva idea, ha demostrat en el juvenil no solament per als resultats, sinó també per al dia a dia dels entrenaments i de la gestió del club amb els jugadors. Està clar que és un entrenador idoni per poder arribar a objectius i està clar també que l'aposta nostra és el 100% i irem a per totes amb ell. Arseni ha estat explorant diverses possibilitats de diferents entrenadors, que jo no diré noms perquè han sigut descartats, i l'Arseni va creure que la persona adequada era en jo, per molts motius. Un és un home de la casa que conec del club. Dos, és un home que ens va portar els juvenils, els va ascendir, els va pujar dalt. Tres, ens ha format bé els juvenils, de tal manera que n'hi ha alguns que ja han jugat amb el primer equip i se'n van traspassar una ordenada, per tant que ha fet una feina molt positiva i valorable.